Molt bones, què tal, com estàu? Som Vicent Serralta, això d'Educació 10x.cat. Una xerrada més, una d'aquestes interessantíssimes, avui en Raquel Caballero, que la tenim aquí. I res, simplement abans d'arrencar, recordeu que si voleu estar a la guait de tot allò que succeeix dins aquest projecte, dins Educació 10x.cat, enregistreu-vos, subscriviu-vos de manera gratuïta a educació10x.cat/diari. I a partir d'aquí anem en la xerrada una més, com comentava, una més interessantíssima. Raquel, molt benvinguda a educació10x.cat. Moltes gràcies per la invitació. Per mi és un plaer, de veritat. Bueno, faltaria més. El plaer és meu, com sempre ho dic, en totes aquestes xerrades, perquè en el final s'obre un ventall de possibilitat de conèixer gent extremadament interessant. I una més, com dèiem. Així és que, Raquel, a ben segur ja hi ha gent que te coneix, però també, lògicament, perquè som molts en aquest planeta, que n'hi ha que no. Per tant, com podries definir-te? Qui diries qui és, Raquel Caballero? Jo sóc una persona apassionada per la vida. Oh. I llavors això, compaginar-ho amb moltes altres coses a vegades, compaginar la vida amb la feina és el que, evidentment, vull desenvolupar i estic dia a dia fent-ho. I per això, des de la meva professió com a educadora, dono formació a docents. Formació de formadors, en aquest cas. Els nostres docents que estan al dia a dia al peu amb els nostres alumnes. I la meva part principal d'aportació, de facilitació, és el tema de comunicació i dins d'aquesta comunicació, l'oratòria, per poder desenvolupar tots aquests aspectes importants de relació entre nosaltres i com és la meva passió, tender puentes, unir a les persones, la comunicació jo trobo que és un dels pilars fonamentals. I tant, un gran art aquest de combinar vida personal amb feina, també, no? Per trobar aquest equilibri que t'ompleixi realment, que no t'agafi extremadament temps un o l'altre i que aconseguim aquesta homeostasi, no? Sí, important. Molt bé. Bueno, he de dir que arriba a Raquel l'arrel d'un gran amic, d'en Òscar de Paula. Sí. És una recomanació expressa i no ho vaig dubtar, simplement per sortir d'en Òscar i després, lògicament, veient el perfil de na Raquel, dic, bueno, és que això, com en ell el dit, no?, que diuen, a dins d'aquestes xerrades. Bueno, sol ser costum que la gent que convid sigui prou modesta i simplement comentin 4 cosetes, com ha dit na Raquel, però jo avui faig també un poc més d'ella, si no li sap greu. Formació com a educadora social, estudiant aquesta branca, diguem-ho així, té una reflexió front a les desigualtats i cap a la falta de coneixement d'un mateix i considera que estem en fora moltes vegades d'empatitzar amb la resta. Tot això la conduu a un estudi en intel·ligència emocional i PNL, que tal volta en el seu moment no era tan conegut, ara són paraules que estan, termes que estan en boca de tothom. També formació en psicologia, màster en màrqueting i direcció comercial, coach, responsable de xerrades TED Barcelona, Education Talks, perdó. És obvi que les xerrades d'Educació 10X no arribaran a aquest nivell, però qui sap, d'aquí uns anys si en podrem parlar. Càtedra forma part de la càtedra de neuroeducació de SUBE i, bueno, com veus, una persona més que capacitada per parlar d'aquesta temàtica que comentava ella d'inici, que és aquesta habilitat, aquesta capacitat, aquesta competència comunicativa basada un poquet també en l'oratòria. Així és que tot això cal dir també en certs estudis d'actriu, etc. O sigui que multifaceta. Raquel, sí, ara que ho mira en retrospectiva, no? Dius, mira, quanta cosa, no? No era tan conscient fins que tu has dit, Mira, un que cerca i s'intenta informar un poc. Molt bé. Raquel, a qualcú li pot semblar, perdona l'expressió, però un poc cursi, per dir-ho de qualque manera, això d'oratòria. Oratòria, tal volta, edat mitjana, edat antiga, tal, però a dia d'avui, l'oratòria com a tal, com la podem entendre? Clar, és que per mi no és important l'oratòria com a tal, sinó la comunicació. Llavors, en la comunicació, l'oratòria és un element, una tècnica que ens ajuda a poder fer aquesta comunicació de manera efectiva, treballant molts altres aspectes, perquè si només treballéssim l'oratòria,
no Clar. tindries... Podríem ser molt bons, però dir mentides i dir-les molt bé. O podríem dir moltes veritats, però on arriba tot això, no? Ha de tenir tota una consistència, l'oratòria. És una tècnica. És com, en altres aspectes, aprendre X tècnica per tenir-la molta agilitat a l'utilitzar-la, després posant-li tants i tants i tants elements importants que ens distingiran. I per mi, clar que és important l'oratòria, però tots els altres elements hi han de ser-hi, si no, clar, evident. De fet, bueno, tenim nova llei d'educació al voltant, no? Girant la cantonada. L'OMLOE parla també d'aquestes competències clau, que ja els han recollides altres lleis, i és obvi que n'hi ha una fonamental, que és la competència en comunicació, sí? Lingüística. Comentaves tu que l'oratòria vendria a ser una de les potes, no? d'aquesta competència. Quines altres potes podem trobar perquè donin sentit real en aquesta capacitat, en aquesta competència que puguem tenir vers la comunicació, no? Clar, hi ha la nostra narrativa. La narrativa des del que nosaltres, començant per nosaltres, des del que ens diem a nosaltres mateixos, a nosaltres mateixes, quina és la relació que tinc en aquesta comunicació cap a mi, és assertiva, és agressiva, és empàtica, és facilitadora, és destructiva, perquè tot això també em construeix a mi com a persona i potencia o no la meva resiliència. Llavors, per aquí ja és fonamental. I clar, em diries, no, Vicenç? Però això m'estàs parlant de tu. Clar, que estàs parlant de la comunicació interna. Exacte, perquè a partir de la comunicació interna ens en anem cap a l'exterior, perquè d'aquesta manera també jo em relaciono amb el món. Quan millor tinc construït el meu món interior i quan més conec com és aquesta comunicació amb mi, cap a fora la podré desenvolupar i reconèixer quan estic en sintonia, quan no, quan haig de desenvolupar més la meva part d'adaptació en aquell medi per una estratègia necessària de supervivència o d'inclusió amb el grup, perquè això depèn de les etapes evolutives, és més fort, oi? El tema de la inclusió. Tantes i tantes coses que hem de tenir la nostra narrativa, que em construeix com a persona. Sento qui soc, m'identifica, i això és superimportant. Després, sumat, són els valors. Quins valors comparteixo? Amb mi, cap a la resta, amb la meva cultura, amb el món, amb la societat amb la que visc, de petit nucli cap a gran nucli. Aquests valors seran fonamentals, perquè com faci aquesta oratòria, que dèiem abans, a l'inici, aquests valors es veuran i aquí serà quan direm, quan aquesta persona ens expliqui coses, el que m'està dient, la intuïció aquesta que tenim, em ratxina el que m'està dient o, ostres, que una persona més autèntica. Aquí és quan després valorem aquests aspectes. Doncs dos importants, a més, és aquesta part d'autoconeixement, de la narrativa personal, la narrativa social i els valors que li sumem en aquesta comunicació per fer una bona oratòria. Fantàstic. Entenc, idò, clar, que la teva tasca de formació docents, comentaves, o també dirigida a altres entitats, entenc també empreses i demés, no et diu potenciar, diguéssim, la cohesió grupal, que sí, però és obvi que abans d'això hi ha aquesta cohesió amb un mateix, no? Aquell llenguatge intern que comentaves, aquesta veueta interna que molt encertadament crec comentaves de que pugui ser assertiva, de que pugui ser més intensa, més destructiva en un moment donat i que moltes vegades ho veiem, no? I ho veiem també reflectit directament en l'alumnat. Ja des de ben petits veiem de quina manera se tracta un mateix, una mateixa, de manera interna. I que això, òbviament, repercuteix també en la visió que pugui oferir cap a la resta, que pugui ajudar en aquest grup, no? Totalment, totalment. Jo pertanyo actualment a les escoles FADAC, que són 25 escoles a tota Catalunya, i veiem des que abans que jo formés part, la importància de la comunicació. El director general n'és molt conscient i ha volgut fer sempre hincapié en aquest aspecte. I ara just estem volent revisar-la bé per treballar-la bé cap a nosaltres com a equip facilitador, docent, educadors, educadores, que estem al cantó del nostre alumnat
i també entre nosaltres. I hi ha molts aspectes que s'han de poder valorar. Per això sí que l'oratòria l'hem de treballar per poder fer aquestes presentacions de tu a tu, com estem fent ara, com en un escenari, perquè sempre quan pensem en una oratòria és com l'escenari gran. Exacte. En això me referia d'inici, també. Clar, sí que es fa, evidentment, però l'oratòria es pot fer dins de l'aula. Quan els nostres alumnes estan fent una presentació del seu projecte, estan fent aquesta presentació amb oratòria. Quan estem explicant fins i tot un conte, estem treballant l'oratòria. Si som conscients que ho estem fent, perquè si no d'aquí podem tenir diferents aspectes que l'inclou o no. Llavors, molt important, com tu deies, amb el nostre alumnat des de la base, com escoltem que es parlen per poder sumar-li la gestió emocional que tu deies a l'inici, que és una de les meves transversals que sempre hi serà en tot el que jo treballi, aquesta part de desenvolupament personal, i sentir-ho, veure-ho per construir quines són les paraules que habiten en la nostra aula. Quines són les paraules que habiten en les nostres escoles, per poder portar aquestes paraules que habiten en tot aquest entorn, conèixer-les, veure quines ens sumen i quines no ens sumen, ens resten i ens fan mal, per també veure-ho a les famílies i com això també ho veiem reflectit en el nostre entorn i més enllà de la societat, no? Són tots aquests diferents nivells, però comencem per nosaltres, no? I tant, i tant. Aquí una percepció que jo pugui tenir a peu d'aula, jo som tutor a dia d'avui d'un sisè de primari, és que sí que es ve que és docent, i ja dic que és una percepció meva, però crec que compartida amb molta més gent, perquè ho he parlat altres vegades també. El docent, ser docent, entén que hi ha aquesta necessitat de millorar aquesta competència comunicativa, però poques vegades mos formam en aquest sentit. I clar, d'aquí la gran sort que puguin tenir a FEDAC de comptar amb qualcú com tu, que treballeu específicament aquesta habilitat, aquesta capacitat per poder transmetre molt millor allò que volem, fer-ho de manera assertiva també en un moment donat, fer-ho de manera empàtica també. Per tant, de quina manera ho duis a terme? Per exemple, hi ha una formació com a tal, aquesta formació específica de dir, mira, escoltau, veniu, treballarem aquest seguit de tècniques dins aquesta part d'oratòria per veure com ho poden desenvolupar després dins l'alumnat. Perquè com bé deies, tots i cada un de nosaltres estic convençut que ja estem avaluant, estem donant aquest feedback, aquest feed-forward a l'alumnat quan està duent a terme una expressió oral, un moment donat. I entenc també que dins tota aquesta part de comunicació entra, evidentment, la part gestual, la part del cos, que potser seria una d'aquestes bases. No ho sé, evidentment tu ets qui coneix molt més, però estic convençut que també hi dona molt de joc. El manco intent transmetre, també. Bueno, no sé si n'he dites moltes. La primera de totes era aquesta consciència, que també ho has remarcat, i jo és qualque cosa que sempre comento en qualsevol instant, de dir, mira, escolta, és que si tu no ets prou conscient d'allò que estàs fent, és impossible que ho puguis millorar, perquè no te n'adones, no? Per tant, primer de tot, aquesta part de consciència, que això podria passar un moment donat per una coavaluació, per veure els altres companys un moment donat, com estan treballant, etc. I a partir d'aquí, com podem treballar això? Com ho esteu fent? Nosaltres a FEDAC estem iniciant la formació com un fet ben treballat. No és que no estigués desenvolupant, però ara és com tota aquesta consciència anem a desenvolupar-ho. Llavors, parlo d'un present, però també de cara a un futur, que no et puc donar evidències actualment, sí, de la meva experiència anterior, amb ponències i amb altres camps educatius i empresarials, que sé que funciona, i dins de la càtedra d'educació, a més, molts aspectes que he anat adquirint que em fan que es vegi que això és així, però com que tampoc vull dir això ho estem fent i no. Les passes reals de com es desenvolupa i també tenir molt conscient tots, que crec que això és superimportant,
que tots els processos són learning by doing. Esas palabritas ingleses que tanto nos gustan ja, no? Estem posant-ho en pràctica i aprenent de posar-ho en pràctica per continuar millorant-ho sempre. Això és un procés educatiu. O altra és mentida, no és un producte només com es fa el learning by doing, no. És un procés educatiu 100%. Llavors, el que hem desenvolupat a FADAC és, inicialment va haver-hi una presentació del que és el projecte Avui per Demà de FADAC. Llavors, en aquest projecte van participar 20 oradors, oradores, amb el que jo vaig fer la formació de com presentar els reptes i el projecte en conjunt de l'Avui per Demà. I aquestes persones oradores eren docents. No són professionals que pugen a l'escenari habitualment, sinó que el que més coneixes és estar a l'aula i és perfecte. Llavors, com jo desenvolupo aquesta part, és des de la primer consciència d'un mateix, d'una mateixa, imprescindible, un treball inicial en aquest sentit, per després poder crear amb les tècniques d'oratòria una presentació on hi haurà una coavaluació entre iguals. Sempre, perquè no aprenen més que entre iguals. Que jo sigui l'experta i que vingui i et digui, clar que ajuda, i tant, sumat a aquest suport entre iguals, perquè a més et dona confiança, et dona estabilitat, et dona... Estem en el mateix lloc, no? De manera horitzontal. Totalment. I jo aprenc moltíssim, també. Quan vam veure que això funcionava tan bé, la nostra relació FADAC va continuar i va ser quan després vaig formar part de l'equip ja dins de comunicació. L'any passat vam fer era un any complicat i vam fer-ho tot online. I llavors el que vam fer va ser una reflexió de nosaltres mateixos, també com estem fent la transmissió d'aquests conceptes importants per nosaltres, de la nostra narrativa. Veient que això és important, aquest any el que estem fent és, primer de tot, valorar totes les escoles què estem fent d'oratòria. Anem a valorar-ho. No vol dir que no ho estiguem fent, sinó què estem fent. I des del que estem fent, com ho estem fent? Per veure aquest per a què ho fem. Perquè aquest és el més important. Aquest últim hauria de ser el primer. Però com ja estem fent coses, més val veure i ser coneixedors i tenir molt present dins de la meva escola, perquè cadascuna té una realitat. Doncs dins de cada escola, què està desenvolupant? Ser conscients. I després de veure què estan desenvolupant, valorar si realment estan tenint en compte tots els elements que dins d'això que estan fent, l'oratòria s'ha de poder valorar, com és l'expressió verbal i l'expressió no verbal, com tu deies, no? Clar, valorem moltíssim l'expressió no verbal. Nos han metido un bulo, perdó que ho digui així, perquè la mateixa persona que va ser donada a conèixer per aquest experiment que va realitzar de què és més important, l'expressió verbal i la no verbal, va ser un experiment. És com treure de context una informació. Però quan una cosa es diu moltes vegades sembla que sigui veritat. S'arriba a creure. Llavors, si fem conèixer al nostre alumnat com fa la seva expressió no verbal des del seu llenguatge no verbal, el to de veu, el ritme, els silencis, la respiració i després la part més kinestèsica o l'auditiva, tots aquests aspectes que podríem aquí parlar-ne i saber molt de què va cadascú i ho tindríem, no? I no li ensenyem quina és la seva expressió verbal, que és com construeixo aquestes frases. Quan estic en un context formal, com això desenvolupar-ho i estructurar-ho bé, i quan estic en un context informal, com hi ha cabuda a moltes altres paraules, tot i que sí que ha d'haver-hi una estructura perquè ens puguin seguir, perquè si no entrem en bucle. Clar. Si això no ho expliquem, però ho fem molt bé des del no verbal, no ens entendran. Ja, i tant. Hi ha un compendi, no? Llavors, això és el que estem fent a FADAC, poder tenir aquesta mirada per l'any vinent. Aquest any estarem formant equips d'educadors, i són així, equips d'educadors, que seran els que, junt amb mi, anirem a les diferents escoles per donar formació d'oratòria al nostre claustre, perquè coneguin en primera persona quina és aquesta tècnica per sumar-li la nostra narrativa i els nostres valors.
Si no, no tindrà sentit. I això serà pas a pas, a poc, fer-ho ben fet, però perquè també puguin tenir aquestes eines. El que tu deies, Vicenç, saber com poder-ho portar i fer millor les nostres comunicacions a classe, independentment de la classe amb la que estiguem. Perquè a FEDAC tenim la complementària d'oratòria. Sí, però dona igual. Si tu fas física, química, matemàtiques, educació física, i no importa. Quan més puguis tenir aquesta habilitat treballada, millor podràs comunicar-te amb el teu alumnat i amb les famílies. Perquè després ens importa molt a tothom, a totes les escoles, jornada de portes obertes. Clar, com li expliquem el nostre projecte als pares, com els diem el que fem, no ens adonem moltes vegades que hi ha paraules que són molt nostres i que famílies inicials que venen amb els seus fills per escollir l'escola, no sé què m'ha dit, no? I moltes paraules en anglès que utilitzem o paraules pròpies. Farà que en tenim moltes. Com saber-les explicar? Doncs això és tot un treball molt intens i molt bonic perquè fa que ens autovalorem, ens valorem en grup i puguem avançar. Molt bé. Bueno, m'encanta l'exposició que has fet. Genial, t'ho dic francament. És qualque cosa que crec que no és que hagi de ser un plus afegit, sinó que hauria de ser qualque cosa imperiosa, no? El fet de treballar aquesta expressió, aquesta comunicació. Remarcar un parell de coses que has dit. La primera de tot, jo crec que cada vegada més també estic convençut, veiem l'educació com un tot. No com a caixons, capses separades, sinó que això mateix que comentaves, si hi ha la possibilitat de poder fer una hora de tractament d'oratòria, genial, però és obvi que això ha de tenir una transferència cap a totes les altres àrees. No, és que no hi té cabuda, no? Que única i exclusivament tu t'expressis bé allà i després la resta no. Per tant, aquests aprenentatges comuns a tota la resta. Per altra banda, he de dir que no estic preparat i has emprat termes que jo havia avançat i a l'inversa, tot aquest tema de coavaluació, que creiem que és capital. Aquesta transmissió després, aquesta reflexió que hi ha posteriorment, aquesta consciència que hi ha en base a allò que heu fet, valorar allò que s'està fent en base en aquest nivell d'oratori, en aquesta consciència que volen tenir arrel de l'oratori que estem duent a terme, per què ho feim i per a què, un moment donat, i clar, després també aquesta també transversalitat, aquesta capacitat de sortir de l'aula per poder transmetre a famílies o a la comunitat educativa en general. M'ha agradat també molt això que comentaves d'aquesta consciència terminològica un moment donat, que a vegades per defecte professional, perquè és allò que tu toques cada dia, dones per fet que tothom ha d'entendre un seguit de conceptes i el fet de torna-hi tenir aquesta consciència de que hi ha gent neòfita en aquest sentit o que simplement, com que no se dediquen a això, no té per què haver-ho de saber i posar-te tu també a nivell i poder transmetre de manera molt més empàtica, no? Cap a la resta, tot allò que volies definir. Genial. Per altra banda, entenc que tot això després, també aquesta formació a nivell docent, és per aplicar-ho directament en l'alumnat, no? La finalitat darrere seria aquesta. Podem entendre també l'oratòria com una habilitat de persuasió? És a dir, de vendre amb el bon sentit de la paraula. Lògicament, en el final nosaltres, i que no se me malinterpreti, però som comercials un moment donat, no? Han de vendre de la millor manera possible aquest guiatge, aquest acompanyament, perquè ja també entenem que no som font única de coneixement ni molt manco, però sí que els hi hem de fer entendre que mos han de creure en aquest sentit en certes coses. No en el sentit, per favor, torna a remarcar, d'haver de contrastar informació, perquè aquesta és una habilitat més important, crec, que poden esdevenir, no? No creure-nos el primer que trobam a la primera plana de Google i sembla que no hi ha més vida, més enllà. Però sí que i és una manera de transferir confiança, també, aquesta capacitat de persuadir. Ho veus com jo? Raquel, m'estic errant? No t'estàs errant. Quan pensem, per exemple, sortim del moment de l'oratori i ens anem al lideratge. Tots volem que cadascú dels nostres alumnats sigui líder, no? Amb la seva vida, amb les seves coses. No estem parlant de lideratge a nivell més social, sinó en aquest sentit.
Lideratge és persuadir. Si no fas que altres persones creguin en el que tu creus, en el teu projecte, que puguin tenir un esperit crític per fer-te créixer a tu també tenir-lo, evidentment, sempre. Però hi ha d'haver-hi aquesta part de persuasió ben entesa en el sentit de compartir. Amb l'oratori és així. Clar, fa més soroll les coses mal fetes, el riu que porta més pedres, que aquell que flueix. I no és cert. Sí que és veritat que hi ha hagut persones, i hi ha persones, que adquireixen aquesta habilitat per enganyar, però aquí ve el que comentàvem fa una estoneta, quins valors hi ha darrere d'aquestes paraules que estem dient. Quina narrativa real estic explicant o estic venent fum? O sigui, crecepelos n'hi ha molts. A mi no m'aniria massa bé, o sigui que... No me'ls vendrien. Com fem que el Vicenç cregui que això passarà, no? Això ho tenim en el dia d'avui amb diferents... Fins i tot amb la publicitat i de més, amb el que aniríem. Però dins d'aquesta oratòria, tornant amb nosaltres, aquest persuadir que tu comentes, clar que és necessari, perquè aquest persuadir fa que, diem, el que com ho transformem nosaltres és aquesta persona té carisma. Sí. Ho transformem així. No diem persuasió quan és real, sinó és carisma. Quedem-nos llavors amb carisma si ens agrada més la paraula i la trobem més propera, no? Què vol dir que aquesta persona tingui carisma? Per res del món vol dir que aquesta persona és igual que una altra que és com molt exitosa. Una persona que és molt introvertida pot tenir carisma i el tenen. I moltes vegades, oi que a vegades és com més atractiva aquesta persona perquè se la sent fràgil, autèntica. No ens posem als llocs aquests com tot i lo ideal, no? Aquest punt. Llavors, canviem persuasió per carisma per veure què ens transmet i què ens fa sentir aquella persona per voler tenir aquella conversa amb ella. Has remarcat una coseta que també n'estic totalment d'acord, i aquesta part de lideratge, també, que no té per què haver de sempre ser aquell que va al capdavant del grup, sinó que partint d'aquest lideratge d'un mateix. Quan veus qualcú segur, en un moment donat, malgrat sigui més introvertit, però que té clar allò que vol, aquesta assertivitat també que comentàvem, crec que és capital a dins la societat que vivim, molt més global, molt més exposats a qualsevol cosa. I el fet de treballar això, genial en aquest sentit, aquestes habilitats. Hi ha un llibre, en referent a això, Vicenç, superràpid, que es diu El líder resonant, que està escrit per Goleman, Boyatzis i Annie. Per mi, el punt important és que participa Richard Boyatzis, que és el que està a nivell més empresarial i és on la comunicació s'ha desenvolupat molt més i és una realitat. És un dels mons que jo vinc i ho he pogut conèixer molt de prop. I en allà ens explica com des d'aquest lideratge resonant tots som, en algun moment donat, líders de projectes, de situacions, de la vida, de moltes coses. Aquest lideratge, que ja no és fins i tot horitzontal, és més com l'univers. Com a dispers, com a nodes. Exacte, totalment, des d'aquí, i com és riquíssim. I amb la comunicació, com s'autopotencia. La comunicació depèn del lideratge, és d'una manera o una altra. Llavors, aquí és la millor comunicació que es desenvolupa, amb el lideratge resonant. Queda apuntat aquest llibre, perquè tots sabeu que després hi ha aquestes 10 preguntes on els demano un llibre en els experts que tenim a dins les xerrades i a ben segur el remarcarem també, perquè segur que també, just per la recomanació que fa i també pels autors que l'han escrit, val molt la pena. No el coneixia, però aquí el m'apunt. Podem deduir, Raquel, doncs, que l'oratòria és una habilitat que se pot treballar? Total. Fantàstic. Mos pot donar qualque petit tips? Lògicament no mos dona, això ben segur deu ser un taller, deu ser una formació extremadament intensa, però qualque coseta que diguis, mira, escolta, comença per això i veuràs resultats, no? Per començar, el primer de tot, el que hem dit, no? Com jo em reconec que em comunico, que m'expreso, abans de pensar en l'oratòria. Com jo m'apropo amb les persones, com em sento quan ho estic fent.
tenir aquesta realitat, per ser conscient des d'on surto a la línia de l'inici. Amb aquesta consciència aniré fent més incapeu en els diferents aspectes que compartirà aquest punt d'oratòria. Primer de tot, i de veritat, primer de tot, la comunicació verbal, que ens la deixem per l'últim normalment. Primer de tot, què vull aportar a aquesta audiència, al meu alumnat del dia d'avui, als pares que tinc una trobada amb ells, en un esdeveniment on vagi a aportar el projecte que desenvolupo a la meva aula o X. Què vull aportar? Superimportant, perquè si no ho sé, no tindré un objectiu, que és aquest per a què vull aportar això que sento jo que és important per mi. I per això, per fer-ho, sé que és mío i me sabe mal perquè no és quelcom que estigui fet com a element, però hi ha un mapa d'audiència que he desenvolupat que es pot similar al mapa d'empatia, que potser coneixem més tots, però que aquí dins d'aquest mapa d'audiència veiem quins són els punts que ens fan a nosaltres estar més a prop o més lluny de la temàtica que anem a exposar i quant d'interessant serà aquesta temàtica per l'audiència amb qui parlaré, perquè haig d'estudiar l'audiència amb qui parlaré. Oh, i tant. Si haig d'explicar això mateix al meu alumnat, hauré de saber adaptar-me a la seva manera d'entendre el que vaig a comunicar-li. Si això li haig d'expressar als pares, també hauré d'adaptar-ho, però segurament serà diferent com faré aquesta expressió. I si això ho haig d'expressar a tot un entorn social, perquè coneguin això que vull exposar-los, segur que serà diferent, perquè ja els valors que tenen cadascun respecte a aquesta temàtica és diferent. A nivell social són valors més amplis, més de nivell humanitat, d'igualtat, més en aquest aspecte. Per exemple, quan vaig a parlar amb les famílies, si fos el cas, voldrien saber i aportar-los valors respecte a com millora allò que afavoreix cap al seu fill, cap a la seva filla. I si vaig a parlar-li al meu alumnat, és cap a ells, cap a elles, que els ajuda ja directament en primera línia, cap a elles, cap a ells. Llavors ja varia. Quan he pogut fer aquest estudi de mapa d'audiència, així com ara us he dit molt ràpid, però hi ha més aspectes, m'haig de posar a veure com faré la construcció d'aquesta aportació perquè sigui clara. Quina estructura li aporto? I aquí la neuroeducació ens diu, i està com molt comprovat, i tenim molts autors que ens ho expliquen, com ens agrada a les persones que ens expliquin històries. Aquí era un punt que tenc que... Ara comentaré. Acaba, perdona. Que era poca cosa que també tenia apuntada. És aquest, molt més que no que ens expliquin de qualsevol manera, no? Començar a tenir aquesta delicadesa farà que tinguis a la teva audiència més atenta, perquè després també vindrà aquest valor de com enganxo l'audiència? Persuasió que dèiem abans, carisma, traduït cap a nosaltres. Doncs hem de tenir tots aquests punts en compte. Llavors, si expliquem una història, molt millor. Des de quina vessant? N'hi ha moltes. És que ara se lleva mucho lo de la storytelling. Hi haurà persones que serà molt més fàcil, se'ls serà més fàcil, hi haurà d'altres que buscaran una altra manera de fer-ho, però aniran caminat a explicar una història, un què. Quan tenim construïda aquesta manera d'estructurar-ho, ens anem a com ho fem. I aquí ve l'expressió de la comunicació no verbal, la part deixem l'oralitat, que ja la tenim, anem al no verbal. Ho tenim treballat amb unes paraules que arriba al nostre públic, amb una manera estructurada que dona a entendre, a més, que coneixem aquella matèria. I això és important, aquella temàtica. Ens anem a com ho comuniquem. Des d'aquest to de veu lineal, fet així tota l'estona i encara que sigui 10 minuts, què farà el cervell de les persones que tens al voltant? Desconnectar. Com treballo el meu timbre de veu, el meu to de veu, la modalitat, com es va fent aquestes zones, els silencis. Aquí hi ha l'emoció.
i el que ens transmet els missatges és l'emoció. És superimportant i és per totes les persones humanes de qualsevol gènere. No està enfocat per X persones, per tothom. L'emoció és superimportant. Quan tenim treballat això, hi ha tota la part de l'expressió no verbal de les nostres mans, del nostre rostre, que ens diu moltíssim, la mirada. Els educadors hem de tenir super en compte que, a part de tots aquests aspectes que he comentat, la mirada és un dels punts vitals que fan que el nostre alumnat senti recolzament cap a ell o senti que estem transmetent una informació que si l'agafes bé i si no, doncs no, és cosa teva. No, la mirada és superimportant. Llavors, amb tota aquesta suma d'informació, com em poso al meu escenari? Escenari? Però no has dit que no tenia que ser una conferència? La teva aula és el teu escenari. La teva taula on estiguis fent aquella xerrada amb els pares, aquella trobada, aquella entrevista, és el teu escenari. Com el cuides? Com està el teu entorn de visible? Com ja ha impregnat part de tu? Perquè hi haurà escenaris que te'l cedeixen. Tu vas a fer una conferència o una aportació i no el coneixes, però sí que està com tu estàs vestit, s'identifica molt amb tu, no has d'anar de casament per anar a fer-ho, sinó sentir-te còmode. Totes aquestes coses que faran que se't vegi autèntica. El més important al final és aquesta comunicació autèntica que podrem arribar a fer amb la suma de tot això. I després em diuen les persones amb les que fem formació, però és que jo improviso molt. Jo no diré fil per ran del que he escrit en aquell document. Tens tota la raó. Com més ho hauràs treballat i més hauràs fet assaig rere assaig, quan puges a l'escenari més podràs improvisar. Perquè tindràs tot això ja present i et sortirà fluid. I aquesta és la millor final representació del que anem a exposar. Bé, Raquel, no sé si se m'ha vist aquí en càmera, però jo anava apuntant coses a mesura que vas dient. Evidentment, després torna a revisar la xerrada i segueix apuntant i aprenem moltíssim de vosaltres. M'ha encantat tot això que es poses perquè, de qualque manera també confirma, i egoistament parlant, que no anava tan malament. Moltes coses de les que pensava les estaves dient. I la darrera que he apuntat, que és una dita que m'agrada comentar-la, no sé si de qual no, però bé, el fet és que un dia va aparèixer per aquí i és que la millor improvisació és una gran planificació. Vagi el meu punt de vista. Aquí, en tot allò que has comentat, que ja t'he dit que ho trobo genial, crec que dins aquesta programació que tenim com a docents, allà on apuntar amb bons objectius a definir, els criteris, els continguts, tota aquesta història, hauria d'haver, sense cap tipus de dubte, després d'això que has comentat, una columna, els que fessin falta una taula, per programar també, per planificar aquesta comunicació, no? Com ho transmetrem, de quina manera? Què volem transmetre? Aquí m'he estat apuntant un seguit de coses. Què volem transmetre? Passaria per aquesta part d'oralitat, el missatge, de qualque manera, no? Després també com ho comunicam, tot aquest timbre, to, modalitat, silencis a nivell de veu. Aquí és on realment veus aquesta emoció. I després també la part no verbal, de moviment del cos, de gestió del moviment, l'escenificació també, de quina manera aquest atril, aquest escenari que comentaves, que és la nostra aula, està preparada per poder transmetre tot allò i que en el final sigui, diguéssim, com a qualque cosa que abdueixi en aquesta audiència, que en aquest cas com a docents podria ser l'alumnat o la família. Seria aquest un petit resum d'allò que has dit? Sí, i que ojalà estigués com a assignatura dins de la formació quan iniciem els nostres estudis com a futurs educadors de qualsevol línia educativa. Ojalà, perquè ens ajudaria moltíssim i ja aniríem amb aquesta impronta cap a les nostres escoles per oferir-lo al nostre alumnat. Ens beneficiaria molt a nosaltres, com a educadors i educadores, i al nostre alumnat directament. Ja vindríem treballats, perquè l'oratòria, quan més la practiques, és quan més l'oratòria i la comunicació sumada, és quan més pots jugar. I en aquest jugar és quan tu passes bé, quan no sents tanta pressió, quan treus més els nervis d'exposar-te davant d'una aula o dels pares, no? Clar. Aquí després també, això que comentàvem de formació professional, que és storytelling,
que potser altra gent no ha sentit a parlar, però que no és, simplement, simple i planament, el fet de contar una història, i això ha estat inherent a tota l'evolució humana. El que ara tal volta se li ha posat aquest concepte, aquest terme, i la gent ho identifica en qualque cosa més concreta, però en el final és allò que hem estat fent sempre, no? Contar aquestes històries. I crec jo, en base en aquesta comunicació autèntica que comentaves, que moltes vegades aquelles històries que estan lligades a la nostra persona o realment a persones, a fets, que un moment donat poden ser reals, d'altres poden ser més ficticis, fetes per entrar-ho, però que sigui qualque cosa que arribi i te n'adones que quan estàs treballant i a més ho fas a nivell conscient de dir, mira, escolta, va passar això, ara ho enllaç amb aquesta part de contingut que hem de treballar i tal, veus com la recepció per part de l'alumnat és molt més gran. Allà, de fet, per donar aquí un poquet d'espant de valor, a dins d'Educació 10X tenim una xerrada amb en Carles Canyo, que parla precisament d'això, del poder de les històries, i també remarca molt ell també el poder de l'humor a dins tot aquest camp. És qualque cosa que també tocau, un moment donat, aquesta part d'humor a dins la formació d'oralitat, de comunicació en general? Molt, clar. El jugar, perquè si no hi ha molta pressió en com ho faig. Els adults ens posem tanta pressió de, sobretot aquest resultat de com ho he fet, que per això deia que no és una realitat una manera de fer-ho, ni la primera vegada que ho has fet o conscientment, sinó com evoluciona tot això. Llavors, l'humor és imprescindible per poder aportar una bona relació en la teva comunicació i és una de les parts dins dels elements de l'oratòria, igual que la metàfora, com comentaves. Ara sí, a tenir en compte, l'humor, quan el anem a exposar per utilitzar-lo com a oratòria, un acudit o una manera de fer, no vol dir que sempre encaixi amb la teva audiència. Ja, clar. Per això l'has de conèixer, no? Aquí mateix. No és, jo faig aquest acudit perquè jo sóc així, que és la paraula de jo sóc així, no? Et xirria molt, oi? Però hi ha conferenciants o persones que m'ho han dit moltes vegades, no? I després han sortit a l'escenari i podria explicar anècdotes d'un escenari de 1.000 i pico persones quedar-se en silenci davant d'un acudit que s'ha fet. I és tot el contrari del que es volia rebre. Perquè no has estudiat la teva audiència abans i no és el teu humor el que ha d'arribar, és l'humor d'aquella cultura, d'aquella audiència en aquell moment. I aquí també amb el nostre alumnat. I tant que podem fer humor. Ens adaptem a l'humor que ells i elles tenen? A com parlen? No vol dir que ens posem al seu nivell, no estem parlant d'això, sinó com ho utilitzem per també ser més propers. Clar, però és obvi que hem de fer aquest estudi de l'audiència perquè en el final, en el meu cas, qualcú de 42 anys, els acudits que jo me puguin fer molta gràcia a mi, tal volta ells per començar potser ni els pillen. O simplement no els hi fan gràcia amb infants de 10, 11, 12 anys. Per tant, també hem de saber poder arribar un poquet aquí com poder fer aquest acudit o com poder fer aquesta broma perquè realment t'enganxi. I és obvi que si se romp aquesta tensió inicial degut a un contingut que transmets o a una reflexió que em fas perquè ha passat un problema X o el que sigui, el fet de poder rompre amb això és una cosa que ajuda moltíssim en aquesta confiança, no? En a ser molt més proper. Clar, i transcendir les situacions, sí. I tant que sí. Bueno, Raquel, jo crec que m'ho has fet un resum, m'ho has posat en solfa, has posat un poquet el punt damunt les is al respecte d'aquesta importància vital que és aquesta comunicació, aquesta competència en comunicació, han tractat més un poquet el tema d'oralitat, tant dins aula com fora d'ella, lògicament, perquè jo crec que qualsevol d'aquestes estratègies que puguem dur a terme, després dins la vida mateixa, en família, en la parella, amb els companys, passa exactament igual, no? Al final. Totalment, perquè ens sabrem també treballar-nos més a nosaltres mateixos, tindrem més facilitat de poder-nos connectar amb el nostre entorn, família, parella, veure i sentir des de les seves necessitats, que aquí és quan confonem la part de la nostra transmissió de comunicació, que és com el que jo vull dir.
aquí ve d'inici com el primer gap, no? No és ben bé el que tu vols dir, sinó des de les seves necessitats que volen cobrir i que senten, com transmetre el que tu vols aportar, que evidentment per tu és important i que entenguin i que arribi, no? I aquí podem treure qualsevol temàtica que hi ha actualment, sinó que arribem a la confrontació, més que la facilitació que ens aporta la comunicació de sumar i tender puentes, no? Fer aquesta manera de trobar-nos. Llavors, per com tu deies, important en tots els moments i aspectes de la nostra vida. Molt bé. Fantàstic, Raquel. Bueno, a dins d'aquesta xerrada, com comentam, sempre hi ha aquesta part de 10 preguntes més personals, però que ja dic que és qualque cosa que sol agradar molt perquè vos coneixem un poc més també i moltíssimes de les recomanacions que feis solen ser genials. Així és que, si t'assembla, passam a elles. Vinga. Vinga, anem a mida. Raquel, la primera és una activitat física particular que t'agradi en concret. M'agrada ballar molt i m'agrada ballar funky. Funky? Mira per on. És una manera d'expressar, també. De fet, el ball sempre ha estat això, no? Una manera de comunicar, al final. I de connectar. I li poses la música i llavors la música ja fa tot. Ho fa tot. Exacte. És genial perquè al final veiem que bueno, com sempre dèiem, tots som iguals de qualque manera, però al final tots som també totalment divergents, diferents. I és fantàstic perquè aquesta activitat sempre pega un i l'altre, un me comenta una cosa, l'altre. Mira, ara no pensava jo en ball funky, però dic, ostres, que guai. Mira, jo particularment sempre he ballat, però més popular, no? Aquí li deim ball de bot, allà serien sardanes o tot això, i és qualque cosa que quan ets més petit costa més, també desgraciadament per diferents estereotips socials, no? Un moment donat, però després quan tu dius, escolta, jo faig això perquè m'agrada, disfrutes. I la veritat que és una manera també de conèixer gent. Això m'ha duit a poder anar a festivals internacionals, conèixer gent arreu del món i és genial. I de la mateixa manera, funky o allò que sigui. Quanta comunicació es genera a través del ball. Sí. És espectacular. És fantàstic. Per això, molt bé. Per això em sorgeixen a mi el ball. Beníssim. Un plat, ara passam a la part de... Perdó? Nems. Nems? Què són els nems? Ostres, nems a mi m'encanten. Els vaig descobrir al viatge a Vietnam, perquè una de les coses que m'apassionen és... Per mi el màster de la vida és viatjar. A partir d'aquí conèixer un món, l'educació social m'ho va ensenyar, tenir aquesta sensibilitat a la vida i a part del dia a dia, en molts aspectes, per mi viatjar no en alfombra roja, sinó viatjar com trepitjar territori. I aquí vaig descobrir, que es pot descobrir de moltes maneres, però els vaig descobrir a Vietnam els nems, que són aquests els rotllitos de primavera que podem conèixer a xinesos o els spring rolls de Tailàndia. Sí. Els nems són uns rotllets cruixents que vaig aprendre a fer perquè a mi la cuina també m'agrada moltíssim. Wow. És mi momento de meditació i de transformació. I és una pasta fina d'arròs on tu dins enrotlles els aliments que van dins aquest nem, que són fideus, hi ha gamba, verdures, diferents cosetes, carn, que enrotlles. Després, a casa meva, el que fem és fer-ne molts i els congelem per al moment d'alegria a la vida. I alegria de la panxa, que estàs feliç, avui toca nems. I que a casa ara només queden 4. N'haig de fer, perquè si no que és Nadal no vindrà ningú a casa. Són fregits o com són? Poden ser, aquests que comento jo són fregits, però també hi ha els nems frescos, que és molt semblant a la pasta, però que s'ha d'humitejar per poder-la enrotllar. I estan boníssims. Cadascú, si és frescos, va amb una salsa de cacauets i els fregits van amb una salsa més picant, que de veritat que és momento glòria. Home, ho crec, i tant. El manco, així com ho pintes, tenen una pintarra brutal, Compartirem recepta. M'ho apuntarem, home, passes la recepta i també l'enllaçarem.
Vinga. estirem ben agraïts. Una app, una eina tecnològica que en el final diguis, mira, caram, en els dies que estem, si me llevassin això, nedaria, no? El Google Calendar i Coincidim molt, eh? les notes. Per mi és el més bàsic, perquè després jo utilitzo moltes altres, però si no tingués el Google Calendar per ajudar-me en el dia a dia i amb els avisos, hi hauria moltes coses personals i laborals que se m'anirien del cap. Sí, totalment d'acord. I després la secció de notes que comentava, o sap de notes, Total. per llevar-nos del cap coses que en aquell moment te creen un neguit, no? I els col·loques allà i dius, ja ho consultaré. I el manco puc obrir un poc a top of mind, en aquest sentit. La gestió del temps, que diem molt, de com es fa una gestió del temps és buidar el cap amb allò que ara mateix no és urgent i amb les notes. I allà mai desapareix, sempre hi són. Així és. Ja hi trobarem el moment. Recordar que dins d'Educació d'Avui tenim un curs que s'anomena Controla el teu temps. Així és que aquí el teniu també. 4. Un llibre. Abans hem anomenat el de Richard Boyatzis, el líder resonant. Sí. Jo us el recomano molt, no poc. És un llibre que recomano molt i sempre que puc el recomano quan ve el cas, perquè ens ensenya molt a reflexionar, ens porta molts exercicis que s'han fet cap empresa, perquè és un llibre sí que es va cap empresa, però que es pot aplicar a nivell personal, a nivell educatiu, i que ens aportarà molt en l'autoconeixement on estic. Perquè si no anem molt als llibres més d'autoajuda, potser a vegades, no ben entesa en aquest sentit, crec jo, i també temes d'intel·ligència emocional, que és més l'educació emocional, que ha anat evolucionant també moltíssim, però per poder-hi sumar en aquest líder resonante ho trobareu tota aquesta informació. I un altre, que just aquest estiu m'he llegit, perquè ho vaig intentar durant el confinament i va ser impossible, jo no sé la resta de companys i companyes que tinguem ara aquí, però a mi em costava molt centrar-te, assimilar la informació que llegia. Era com se m'anava, no se'm quedava. I just aquest estiu, després de tot aquest tema de confinament i l'any passat que vam tenir, he pogut reprendre aquest llibre i m'ha anat genial, perquè és Cerebro y Silencio. Tengo aquí apuntat perquè no me'n recordo tot d'allò. Cerebro y Silencio, las claves de la creatividad y la serenidad, que és de l'autor Michael Levanquiu. I a mi m'ha entrat dins el silenci, perquè poder entrar en aquest espai nostre és entrar a l'espai de més vulnerabilitat i és l'espai més sincer i més autèntic amb nosaltres, d'autoreconeixement, perquè el desenvolupament personal per mi no és d'un dia, sinó que continua fins al final. Òbviament. Llavors, tornar a fer una revisió, encara que en aquest moment ha estat així a través d'aquest llibre, uau, m'ha anat superbé i aplica molts conceptes de la neurociència, que clar, com jo soc una apassionada també d'aquest camp, m'agrada també poder veure com una persona, com investigadors, contrasten el que està com estipulat com a real i t'aporta informació de mitos en algun moment i després altres aspectes tan importants de saber com el nostre cos crea aquesta química per portar-nos a que sí que puguem dominar més aquest espai de silenci i com la respiració, la meditació i moments importants de tapar-nos els ulls durant el dia ens aporten aquesta connexió tan xula per poder anar tenint més energia. Apuntadíssims. Tot dos, amb dos. Per suposat, superinteressants. A més, el que comentes també dins el món que estem, que tot va tan a tope, no? Tenir aquesta capacitat un moment donat d'entendre, d'aturar, de pausar aquest silenci. Beníssim. Punt 5. Una frase o una dita inspiradora que te la puguis dir i dir, mira, això m'ajuda a tirar endavant. Els impossibles te'ls poses tu. No hi ha res impossible. Ben clar queda. Excepte una cosa que sabem tots i totes. Està clar. Sí. La resta... Vist que ets una persona de món, com has comentat, no? Que t'agrada viatjar i de més, un lloc
amb doble L. Un lloc. Mm. Un lloc. Buah, és que n'hi ha molt. Així és. Però un en concret que puguis dir, vinga, va, aquest. Igual un altre dia t'ho demanen, en deim un altre, no? No passa res. Just és qualcun que digui, mira, això és per recomanar, això és per dir, això ho has de veure. Per mi els temples de Tailàndia, no cal els més coneguts, són espais per mi que no ens hauríem de perdre. Si pots anar presencialment, fantàstic. Si és per un videotour, que pugui haver-hi ara actualment, que no? Aquestes coses ens les faciliten, per poder viure com en aquelles èpoques tan antigues les persones tenien el volum de creativitat i d'expressió humana, de respecte cap a l'altre, tan important. A nivell de creativitat dels espais com els concebien i a nivell de cura dels altres des de la part seva de religió, respectant totes les religions, però des d'aquí, no? Des de introduir-nos més a la seva coneixença. Molt bé. Et dono fe perquè he pogut ser i és vera que aquesta part física presencial pareix que entres dins un altre món, vaga la redundància, no? I a Malàsia... Va molt la pena. A Malàsia no he estat. En el puente de Uvein. Allò és d'una altra dimensió. És ben bé com si estiguessis amb tu, en Nirvana. No sé si existe, però sí. És espectacular. Molt bé. Gràcies, Raquel, per aquests llocs. I una persona que hagi estat referent per tu. El meu pare. O que ho sigui. El meu pare. Molt bé. 100%. Ma mare també, pobrota, Sí, clar, però... Però ella ho sap. Així és. No s'enfadaria si ho escoltés i diria, normal, ja ho sabia. Molt bé. Un animal en qui t'agradaria mantenir una conversa, lògicament, cas que fos possible, no? Que m'ho entenguessin amb el llenguatge que tenim, que ells també se poguessin expressar i els entenguessin 100%. Ai, quants animals m'agradaria. Amb el meu animal de casa m'encantaria poder-nos expressar, encara ja només falten les paraules gairebé. Així és. Potser amb un dofí que va a tants llocs del món que em pogués explicar moltes coses viscudes i la seva saviesa. De ser un dels animals més estimats i reconeguts per tothom i com un dels més intel·ligents també, promocionalment també més vius. Més molt, com molt afable, no? El dofí. Molt bé. Qui queda, idò? Hi ha hagut altra gent ja que ha confirmat el mateix que tu. Més gent parla de dofí. Vinga, me queden dues. Una errada, si se pot entendre així, de la qual hagis après. A vegades, l'inici més de la meva vida com a personeta, fer entendre als altres que ja coneixia allò que m'explicaven i jo no tenia ni idea. Com per quedar bé. El fet és aquest, com per quedar bé. No és que jo volgués donar-me-les de jo sé, sinó, ostres, per no fer veure que no ho sabia i també quedar bé amb aquella persona o de que m'estava explicant com, sí, no, és molt interessant i jo no tinc ni idea, no? I dir-me, no, així no aprendràs mai. No, pens que és qualque cosa que també hem intentat transmetre, aquesta autenticitat que puguem tenir, que a mesura que torna gran, crec que evidentment te la vas fent més teva i vas entenent que realment era així com has de poder anar pel món. A ser molt més autèntic, com comentàvem, i un moment donat dir, mira, jo d'això no en tinc ni idea, compta-m'ho de què va tot això, no? Evidentment no hem de conèixer de tot. I és un gran aprenentatge per poder treballar també amb més petits. Sí, ja fa anys que ho dic i no em dona igual l'edat que tingui qui la tingui ni qui sigui. Sí. No ho sé, m'ho expliques? I amb les meves nebodes i amb l'alumnat més jove m'encanta perquè no tinc ni idea. M'ho expliques i ja està. M'expliquen fil per randa, és brutal, és superxulo. Sí, que ho vull aprendre. Molt bé, i un hàbit que t'ajuda a créixer com a persona? Qualque cosa que feim sovint i dèiem, va, això sí. La mandra, fora.
la mandra fora. Això m'ho va Aquí ensenyar ma mare. Veus? li deim peresa, nosaltres, però sí, me l'entenem perfectament. Exacte. Sí, La molt bé. ante pereza, diligència, em deia ma mare sempre, i ho visc diàriament. Aquí a vegades m'haig de posar jo el fre, perquè bueno, també descansar, Raquel? No estàs gens malament. Ja em cuido amb aquest aspecte, però crec, bueno, a mi és important. Sí, penso que aquesta dita de com més sabem, més món adonam que mos falta per aprendre, no? O dit d'una altra manera, no recordo exactament com era, però realment era així, no? Que sembla ser que com més dies passen, més ànsies tens per aprendre altres coses, no? I es ve que hi ha un moment donat que dir, va, tinc un poquet de pausa també. Bueno, Raquel, m'ha encantat la xerrada, moltíssimes gràcies. Quedes convidada sempre que vulguis passar per aquí. Ha estat un autèntic plaer. Per mi ha estat un regal conèixer-te. Mil gràcies a l'Òscar per oferir-me aquest regal també. D'aquí també. A través d'ell. Persones com ell són un amor i l'heu de conèixer tots, de mirar el vídeo que també té dins del teu canal. I a tu moltes felicitats perquè oferir el teu temps d'aquesta manera omple la vida de moltes persones, educadors, educadores, famílies que les transformen. I jo he aportat el que puc en aquesta intervenció, però he vist les altres que tens, no totes, no vull mentir, no m'ha donat el temps, però estan ahí, ojo avisor per revisar-les i quant de valor. Moltes gràcies, Vicenç. Bueno, moltíssimes gràcies per les paraules. És això que se t'apara la pell de gallina, que diuen, no? Així és que res, quedàvem emplaçats per la propera. Tots i cada un de vosaltres. Una ferrada ben gran. Salut! Adéu, vagi bé. Gràcies, adéu.